Dalí converteix els fantasmes embolicats en un sudari en una insinuació dels desigs subconscients. Els volums dels fantasmes adquireixen les formes d'allò que es desitja. El fantasma es materialitza mitjançant el simulacre de volum. El simulacre de volum és l'embolcall. L'embolcall amaga, protegeix, transfigura, incita, tempta, ofereix una noció enganyosa del volum. Ens fa tornar ambivalents respecte al volum i el fa digne de sospita. Entre els fantasmes més famosos de Dalí cal destacar Napoleó, la Gioconda, el farmacèutic de l'Empordà i el que més apareix en les seves obres, la Dida. Quan cau l'embolcall deixa al descobert els volums sospitosos per la seva aparença analítica, feixuga, massissa i gentil de la minúscula, si bé monumental, Dida.